Bon dia, Llorinda. Me sembla que tens ganes de fer pilates. Sí. Treu les sabates i tomba't a la taula. La Llorinda ho fa en una taula, a casa ho podeu fer en una colxoneta de pilates o al terra o en una taula, com vulgueu. Tanquem els ulls i anem a mirar com és la nostra petjada al terra, com s'apoya el cap, com s'apoyen les espatlles, com s'apoyen els triangles, aquelles escàpules al darrere, com s'apoyen les costelles, la pelvis, com s'apoyen els peus, les mans, els braços. Com és la teva petjada ara? Anem a començar aixecant el cul, com fa la Llorinda, i baixant-lo poquet a poquet. L'aixequem d'una vegada i baixem poquet a poquet. Així. Poquet a poquet. Molt bé. Intenta aixecar sobretot el cul, no tant les costelles. Baixa poquet a poquet i fixa't en aixecar el cul. Oblida't de l'esquena. Poquet a poquet. Aixeques d'una vegada amunt al teu ritme i baixes poquet a poquet. Aixeca't d'una vegada i aquesta vegada aguanta. Fica els peus al lloc on te sigui més fàcil aguantar perquè estàs a la cursa. Qui és capaç de dormir-se amb el cul a dalt? Intenta amb aquesta postura afluixar tant la tensió que te quedessis dormida o dormit. Prova. Solta tot el que puguis soltar, apoya't als peus, a les escàpules, als braços, al cap. Respira i torna poquet a poquet, vèrtebra per vèrtebra, de dalt a baix fins que la pelvis estigui a terra. Deixa que els genolls caiguin a la dreta i a l'esquerra de manera suau, aliviant, reconfortant, i anem a repetir. Peus a terra i cul amunt. Aguanta el cul a dalt. Intenta afluixar la tensió de la resta del cos i allarga una miqueta els braços. Porta els dits de les mans més a prop dels peus fins que les abdominals s'activin. Deixa el pes del cap al terra i aixeca els braços. Les mans se miren l'una a l'altra. Intenta apoyar aquells triangles de l'esquena, les escàpules a terra i amb els dits tocar el sostre. Impossible, fas força cap a baix amb les escàpules i cap a dalt, amb els dits amb un moviment ràpid i curtet, com fa la Llorinda. Així. Allarga braços, aguanta el cul a l'aire. Apreta escàpules contra terra. Ves respirant. Deixa que caiguin els braços enrere i vèrtebra per vèrtebra torna amb el cul a terra. Quan el cul estigui a terra, deixa que els genolls rodolin a la dreta i a l'esquerra, suau, i que caiguin del tot en un costat. A dormir.
Deixa-ho tot suau. Solta tensió i anem a fer inspira i aguanta. Agafa aire, aguanta 5, 4, 3, 2, 1 i solta l'aire, descansa. Solta més tensió. Porta els genolls cap a l'altre costat. Així. I anem a fer inspira i aguanta. Agafa aire, aguanta l'aire, 5, 4, 3, 2, 1 i ara expira poquet a poquet i solta tota la tensió que puguis soltar. Molt bé. I torna amb els genolls al puesto. Molt bé. Torna els braços cap a dalt. Intenta amb els dits tocar el sostre i amb els omòplats o escàpules el terra. Aixeca el cul amunt, apreta amb el cul i aguanta aquí. Busca una postura fàcil on puguis cantar una cançó. Allarga els braços cap a dalt pels dits i cap a baix per les escàpules i torna a fer aquell moviment petit i ràpid. Però aquesta vegada el fas cada vegada més lent i més gran, de manera que un braç vagi cap al pal i l'altre cap a l'orella. Allarga, intenta tenir el cul quieto. Intenta tenir els braços llargs, els ombros lluny de les orelles i deixa que caiguin els dos braços enrere i vèrtebra per vèrtebra torna cap al terra. Deixa caure els genolls a la dreta i a l'esquerra i deixa que els genolls caiguin del tot en un costat. Molt bé. Solta tensió i apreta el cul com si et fes por un supositori. Apreta! Molt bé. Aguanta apretant i solta poquet a poquet. Deixa el cul suau, deixa tot el cos suau. Una altra vegada. Apreta el cul fort. Intenta apretar el cul i soltar la resta del cos. Pots soltar a la cara, a la llengua, al coll, a les costelles. I quan hagis soltat tot, soltes també el cul. Molt bé. Deixa la tensió que puguis deixar i porta els genolls a l'altre costat. Tornem a fer el mateix. Apreta el cul fort, com si et fessin por supositoris. Apreta i solta poquet a poquet. Poquet a poquet. I descansa. Molt bé. Una altra vegada. Apreta el cul i mentre tens el cul apretat, solta la llengua, la cara, les aixelles, tot el que puguis soltar. I l'últim que soltes, el cul. I relaxa. Solta tota la tensió que puguis i tornes. Genolls mirant cap a dalt, les mans al costat dels malucs. Molt bé, anem a fer l'últim exercici, el tren. Fica
els peus amb els dits cap a dalt apoyant els talons. Aixeca el cul i fes moviments de vaivén. No a dalt i a baix, però sí a davant i a darrere, com fa la llorina. És la sensació que et vols rascar el cap. Així. Apreta, fas moviments ràpids, tic-ting, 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 com un vaivén del tren. I torna cap a baix, fica els peus plans a terra, tanca els ulls i anem a observar com ha canviat la teva petjada. Del principi de la classe, en 10 minuts, què ha canviat? Molt bé. Podem esmorzar ara, Llorinda? Vinga. Gràcies a tots. Podeu fer aquesta classe quan vulgueu. Nosaltres anem a seguir esmorzant. Fins el mes que ve, que farem l'última classe. Adeu, adeu.